El Consell Comarcal del Bages, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Manresa han presentat una guia local per fer front als maltractaments de les persones grans. És un document fruit del treball des de fa 3 anys de totes les administracions i que ara es distribuirà entre tots els municipis i els professionals de la comarca dedicats a aquest sector i que puguin ser susceptibles de detectar maltractaments. Serà consultable per pàgina web i en format paper. Tot plegat amb aquest objectiu de fer possible un llenguatge i un marc comú pel que fa a la prevenció, a l'avaluació i a la intervenció en les situacions de maltractament a les persones grans a la nostra comarca. Gràcies a aquesta guia, ara els professionals que atenen les persones grans del Bages disposaran d'una informació més actualitzada i d'una informació més sistematitzada que els ajudarà a actuar davant dels casos de maltractament. El Bages és una comarca sobreenvellida, pel que aquesta eina ha de servir per sensibilitzar, orientar actuacions, aprofundir coneixements i mantenir un abordatge multidisciplinar, entre altres objectius. I és que els maltractaments a les persones grans segueixen sent una gran amenaça, reconeguda ara per l'Organització Mundial de la Salut com a tercera causa de discriminació després del racisme i del sexisme. És el que s'anomena l'edatisme, i més en temps de pandèmia. Encara aquesta vulnerabilitat de la gent gran encara s'ha agreujat, s'ha posat molt més, diguem, en evidència, no? I per tant, això a vegades també ho provoca, provoca també aïllament social i personal que ens veuen doncs aquestes persones grans sotmeses fruit de tot el tema de la Covid-19. També us dèiem, de fet, la OMS, l'Organització Mundial de la Salut, ha declarat que els maltractaments a les persones grans són un problema mundial de salut, que molt sovint es dona doncs, en aquest àmbit íntim, en aquest àmbit més reduït, i per tant, fent molta prevenció, cal fer molta prevenció, cal fer un treball de detecció, d'intervenció, i intentar evitar aquest patiment individual i social per aquestes persones grans. Segons dades de la Diputació de Barcelona, el 2019 es van detectar 396 casos de maltractament a persones de més de 65 anys en 43 municipis de la província, majoritàriament dones amb una mitjana d'edat de 81 anys. Aquest proper 15 de juny, Dia Internacional contra el Maltractament a les Persones Grans, es publicaran les dades del 2020.